Cataluña fue ocupada por Felipe V. Fue bombardeada por el general Espartero. La ocupamos en 1939 y estamos dispuestos a ocuparla tantas veces como sea necesario. Y para ello estoy dispuesto a coger de nuevo el fusil. Por consiguiente, ya saben ustedes a qué atenerse. Y aquí tengo el mosquetón para volverlo a utilizar. Volver-lo a utilitzar per matar més catalans? Aquesta fotografia potser reflecteix la gran satisfacció per haver falsificat la història una altra vegada. El que era negre ara és blanc immaculat, i qui ha mort, com el Franco, sense ser jutjat pels crims comesos, és elevat a gran heroi de la democràcia. Un que el va patir. Visca Catalunya! Lliure!